En cap d'aquestes grans campanyes hem fet cap avenç significatiu. De fet, en algunes campanyes, com la de la Catalunya lliure de peatges, com la de l'espoli fiscal o la del respecte del territori, estem pitjor que estàvem. Si feu memòria, ara actualment tenim les amenaces de la MAT, tenim les amenaces al quart cinturó o tenim un altre cop les amenaces al trasbassament. I a nivell de concert econòmic estem patint l'espoli fiscal més important dels darrers anys. La pregunta és si Esquerra Independentista serà l'executiva, si la possibilitat de canvi serà l'executiva. I nosaltres estem treballant perquè siguem dintre l'executiva i fer un canvi real d'aquest partit polític. Perquè aquest projecte que encapçalen en Jaume Reñé i en Oriol Bertran triomfi i puguem anar molt més lluny i que siguem finalment la generació que veiem la independència. Aquest nou cicle que comencem amb la direcció d'Esquerra Republicana renovada, i la renovarem, s'ha de caracteritzar per obrir aquest cicle directament independentista. I ens trobem en una situació immillorable per fer-ho. Immillorable perquè l'independentisme continua i continuarà creixent en la societat cada cop que tinguem un nou dèficit, una nova patacada que procedeixi de l'estat espanyol. La patacada de l'Estatut, que serà imminent, la patacada del dèficit d'infraestructures, la patacada de l'espoli fiscal. Esquerra Republicana de Catalunya ha de ser l'eina capaç de plegar tota aquesta energia per portar el país a la llibertat. Per què la candidatura d'Esquerra Independentista no ha tingut la repercussió que es mereixia en els mitjans de comunicació del sistema, per entendre'ns? Perquè nosaltres som la candidatura que els fa veritablement por. Som la candidatura que fa veritablement por als mitjans del sistema que volen mantenir Catalunya oprimida i espoliada. Nosaltres estem aquí dalt, però només som els portaveus d'un col·lectiu que va néixer fa un any dins d'Esquerra per regenerar-la i que ha sumat voluntats i complicitats fins a ser la candidatura que pot guanyar les eleccions el dissabte que ve. Podem guanyar perquè Esquerra està en un punt d'inflexió molt important i és la candidatura d'Esquerra Independentista amb Jaume Reñé i amb Oriol Bertran la que millor garanteix el canvi radical amb l'estratègia, però conciliador i positiu dintre del partit. El que hem de fer és posar el dret de decidir en el centre dels nostres pactes. Esquerra el que ha de fer és arrossegar les altres forces cap a l'exercici del dret de decidir, pactant amb elles només si estan disposades a donar passos decidits que ens hi apropin. I més vull agrair, entre tots els que em van donar la signatura, a l'Heribert Barrera, aquí present. Vull citar també la presència del Víctor Tarradellas, militant de Convergència, de la plataforma sobiranista, al qual desitgem molt èxit en el seu projecte polític, que el proper mes de juliol passarà també d'un procés que tant de bo pugui portar-nos a que en el futur, a partir del dret de decidir, puguem establir una dinàmica de col·laboració que a hores d'ara la direcció actual ha sigut incapaç d'establir, no amb ells sols, sinó amb qualsevol altra formació més enllà de l'estret marge del tripartit. Tanquem un cicle. Efectivament, 1996-2008 és un cicle intern globalment positiu pel partit, en declivi electoral des del 2004, justament quan hem tingut responsabilitats de govern, i és una demostració que el dogma de que governant es creix políticament, la realitat, com tots els dogmes, la desmenteix. No hem crescut, hem perdut suport i tenim una situació interna de desorientació de l'actual direcció que ens obliga a un replantejament estratègic. Hem de retornar a Esquerra a ser el partit del patriotisme que se'n parla ben poc, del patriotisme republicà. Hi ha altres patriotes al nostre país que tenen altres opcions. Nosaltres els podem compartir objectius comuns, però fem des d'una aportació ideològica, des d'una actitud cívica, des d'un compromís militant, amb austeritat, amb humilitat, amb companyonia, amb combativitat, amb fermesa. Aquests valors que no sempre ens acompanyen perquè som humans i fallem en moments determinats, però que intentem impregnar a l'esperit col·lectiu del nostre partit.
També és moments de canvi a Catalunya. Avui més d'1 milió de persones, segons totes les enquestes, i fins a un 36% dels ciutadans de Catalunya, del Principat, segons la Universitat Oberta de Catalunya, estan disposats a votar sí en un referèndum d'independència. I algú pensarà, l'altre 64% està disposat a votar no? Doncs no, només el 22% estan disposats a votar no, perquè la resta són els famosos no sap, no contesta. Que esperem que acabin sabent-ho i acabin contestant que sí. Per tant, per primera vegada, en molts anys, jo diria que probablement des dels temps de la República, no hi ha tants independentistes al nostre país. I aquests independentistes estan esperant alguna cosa de tots nosaltres. Estan esperant que hi hagi un canvi polític també a Esquerra Republicana de Catalunya. Exactament el mateix que hem de fer nosaltres quan el Tribunal Constitucional, una altra institució de l'estructura jurídica i política espanyola, retalli el nostre estatut. S'haurà de convocar una nova consulta popular per tal que el poble de Catalunya pugui decidir amb llibertat l'exercici del dret de decidir del nostre país. Que no podem viure del passat. Que no podem viure del passat perquè hem de pensar en el futur, que és el lloc on passarem la resta de la nostra vida. I Esquerra Independentista és el futur. I Esquerra Independentista ha de pensar en el futur. I ha d'enaltir tots els bons moments del passat. Clar que sí, i per això som un canvi també conciliador. Però nosaltres hem d'articular el futur. Perquè en aquests moments quedar-nos parats, perquè en aquests moments quedar-nos mirant-nos al malic, perquè en aquests moments no ser conscient de tots els canvis que s'esdevenen al nostre entorn, no ens permetrà ser lleials a aquest país i no ser lleials al canvi polític que centenars de milers de persones que fins ara no eren independentistes avui estan esperant, estan a l'expectativa i s'estan quedant a casa perquè encara no troben un referent polític. I aquesta és l'obligació que tenim a Esquerra Republicana de Catalunya. El futur és canvi. Avui Esquerra Republicana de Catalunya i la seva militància no permetrem que Esquerra Republicana torni a perdre cap vot a les properes eleccions del Parlament de Catalunya. Queden 7 dies per la votació a la presidència i a la secretaria general del partit el proper dissabte 7 de juny. Només 7 dies. Però també molts dies. Avui som aquí prop de 500 persones, prop de 500 militants d'Esquerra Republicana a Catalunya. Perquè com que no regalàvem entrades pel Partit de Selecció Catalana ni els autobusos eren gratis, han vingut els militants d'Esquerra Republicana a Catalunya. Avui som prop de 500 militants d'Esquerra Republicana de Catalunya. Si tots ens mobilitzem en aquesta setmana que queda, si tots truquem a la resta de companys i els expliquem les característiques, la il·lusió, l'empenta d'aquest moviment que hem conformat entre tots, que és Esquerra Independentista. Si apostem fermament per la victòria, tindrem la victòria el proper 7 de juny. Us demano un últim esforç. Nosaltres el farem. Fins l'últim dia estarem fent campanya. Cada dia trepitjarem territori que ho hem fet durant els últims 7 mesos. I us demanem aquest cop de mà, aquesta ajuda perquè tot aquest programa polític que avui hem signat com si fóssiu un contracte notarial entre vosaltres i nosaltres es compleixi. Ànims i a per la victòria. Visca Catalunya lliure! Visca Esquerra Republicana de Catalunya! Visca la terra!